Brico Sánchez. Bon dia, senyors espectadors. Benvinguts a Brico Sánchez. Però a veure, com que bon dia? Hauries de dir què passa, merdosos. Sempre han començat així, Vicenç. No, senyor Pello, com a molt diré què passa, senyors merdosos. Això. Un respecte a l'audiència de TV3 li hem de tenir, evidentment. Però què collons hi carda vostè aquí? On està el Jair? No, pensi que podria ser pitjor, senyor Pello. En comptes de tenir-me a mi com a company, podria haver tingut l'Àlex Baldwin. I cregui'm que de ganes no me'n falten. No em carda pas gràcia a mi això, però bueno. Ja que hi som, avui aprendrem a clavar un quadre. Està xupat. Senyor Pello. Què passa ara? Ha dit xupat. Sí, clar. No comenci amb les xuplades i les faltes de respecte a les dones i les seues filles. Collons, però que si, és gravíssim. però si només he dit que està xupat. Bueno, vinga, va, escolti, anem per feina. Per penjar un quadre necessitem aquesta eina d'aquí. Això és un peu de rei. Doncs ja hi tornem. Hòstia. No, és que té realment vostè una obsessió malaltissa amb la monarquia. Però que no dic Les res. seves dèries personals les gestiona vostè com vulgui, però això és una televisió pública que la peguem entre tots. Però Això si ho ha d'entendre. només he vostè. dit peu de rei. No, però ja Hòstia. me'l conec a vostè. Es començava pel peu de rei i acaba pel cap de rei a la guillotina, després els collons penjat pel campanar de Muntanyola. Escolti, quan vostè es treu el traje d'humorista es converteix en un autèntic psicòpata. Li he de dir. Miri, sap què? Plego i per mi ja se'n pot anar a prendre pel cul. Home, molt bé, veig que comencem el capítol de les bromes homosexuals. Brico Sánchez.